Aquest és Sinergia, pels que els coneixeu, pels que no coneixeu, pels que els coneixeu i teniu una versió encara prèvia que sabeu que estem migrant. Per tant, aquesta és la versió nova, la versió diguéssim actualitzada de Sinergia que estem desplegant en totes les nostres noves entitats. Aquesta eina en el núvol, eina que com no podia ser d'una altra manera en aquest sector, fa molt d'èmfasi en la protecció de la informació. Som un sector que el dia que no registres violència de gènere, registres exclusió social, el dia que no registres bullying, el dia que no registres oncologia infantil. Per tant, cal atendre de manera prioritària a que els servidors estiguin ben consolidats, que estiguin ben protegits, que estiguin emparats per la llei, pel reglament de protecció de dades personals, que els usuaris entrin amb el seu usuari i la contrasenya, que faci les còpies de seguretat adequades, que puguis fer rols i permisos per dir qui pot veure un mòdul, qui pot veure l'altre, etc. Per tant, això sé que és un acte de fe, perquè al final no entraré, no ens dona temps a entrar a detall en aquesta part, tenim webinars sencers parlant de la seguretat de la informació, però és un element que creiem que és bàsic, no? Tenim informació massa sensible, ja no només legalment sinó èticament, que creiem que és massa sensible com per deixar en entorns no protegits o en entorns duplicats, etc. Per nosaltres, bloc principal, persones, organitzacions i les relacions que tenen amb nosaltres. Em centraré en persones per motius obvis, una miqueta vinculat a la inserció laboral, però en tot cas després ja entraré en altres elements. Ileana Cibelo. Aquesta Ileana no és més en el meu CRM que una persona. I això, que sembla una obvietat, és una qüestió troncal dintre del CRM. Si jo a aquesta tal Ileana la tinc en 14 llocs diferents dintre de la meva organització i penso que aquest CRM és només per resoldre la part d'inserció laboral, la meva ineficiència continuarà existint i possiblement continuarà existint per molt de temps. Un dels objectius bàsics de tenir un CRM és que Ileana sigui una persona vinculada una única vegada a aquesta base de dades. És a dir, dintre de la meva organització no hi ha Ileanes en un Excel de voluntariat, una altra Ileana en un curs de formació que vam fer la setmana passada, una altra Ileana perquè resulta que en el Mater no tenim... No. Ileana és una persona que està una única vegada a la meva base de dades. Dit això, que és exactament igual i absolutament equivalent quan parlem d'organitzacions, dit això, nosaltres necessitem poder registrar les relacions que té Ileana amb nosaltres. I en un sector com el nostre és imprescindible, no pot ser d'una altra manera, permetre que les relacions que tingui la Ileana amb nosaltres siguin diverses. I, per exemple, la Ileana podria ser voluntària. Aquesta persona és voluntària des de fa, fixeu-vos, jo què sé, 11 anys, és voluntària d'un projecte nostre que es diu, no ho sé, jo tinc aquí la meva llista de nova biblioteca i té el rol de coordinador. Per tant, la Ileana és una dona que des de fa 10 anys és voluntària i coordina el nostre projecte de nova biblioteca. Fixeu-vos que l'eina detecta que com tinc data d'alta i no tinc data de baixa, és voluntària en nova biblioteca. I la Ileana també podria ser membre de la nostra junta directiva, potser va ser treballadora d'aquesta casa des de l'any 2000 fins a, fins al 2004, resulta que va ser treballadora d'aquesta casa. Motius, altres raons, vull dir, ja està, va canviar d'organització, es va jubilar, va decidir que volia veure nous horitzons, la van fer fora, jo què sé. Per tant, el que sí sabem és que la història de la Ileana passa per ser actualment voluntària, però històricament haver estat treballadora. I començo ja a fer alguns petits, aniré llançant petites insinuacions sobre l'àmbit de la inserció laboral. Un altre dels tipus de relació que podria tenir amb nosaltres és usuari dels serveis. I poso usuari dels serveis i jo puc tenir aquí un dels nostres serveis que sigui d'inserció laboral i dir la Ileana està dintre o està vinculada als nostres serveis d'inserció laboral des de 2010 i encara no està de baixa. I dic això perquè la inserció laboral és un d'aquells meravellosos projectes o serveis en els quals necessitem una doble dimensió d'entrada. Per una banda està aquella gent que tinc vinculada d'alguna manera al projecte d'inserció laboral i l'altra, la veurem de seguida, és aquella gent que efectivament la tinc vinculada a un procés d'inserció laboral. Per tant, projecte i procés les podem distingir perfectament. Exemple més senzill, podríeu tenir 200 persones
vinculades al projecte d'inserció laboral, és a dir, hi ha 200 persones que activament esperen, bueno, segurament esperen passivament, però nosaltres intentem ser actius en el fet de trobar-los, no? O de, diguéssim, inserir-los o reinserir-los dintre del món laboral. Vale? Això m'ha simplificat aquí, cadascú de vosaltres té els seus objectius i molt vinculats també a la tipologia de persones amb qui treballa. Però podria tenir 200 persones. Significa que tinc 200 persones en processos amb candidatures obertes? Doncs no. Podria tenir només 43. Significa que tinc 200 persones a l'atur? No. Podria tenir 43 d'elles que ja estan treballant, però que els estic fent un seguiment, que encara estan vinculats a aquest projecte d'inserció laboral. Per tant, el primer element, que recordeu-lo de la multirelació de la que parlava quan parlava en l'Excel, és el primer element que m'ha de resultar, diguéssim, clau, és ser capaç d'establir quines són les persones dintre de tota la meva organització vinculades, associades, relacionades, usuàries, com vulgueu dir, del projecte d'inserció laboral. Això us permet tenir un CRM, de nou aquella visió àmplia que deia, sabent que tinc 200 persones en inserció laboral, 53 persones en un projecte d'oci, 936 persones en un projecte de teràpies del tipus X, i d'aquestes, moltes d'elles, no?, encabides una dintre de l'altra. Puc tenir persones sense relació? Òbviament. Si teniu a l'associació Sinergia TIC com a contacte i teniu el Pedro Álvarez o el Marc, ens teniu com a contactes dintre d'aquesta organització, el Marc i jo possiblement no tindrem cap tipus de relació, i Sinergia pot tenir-la com a proveïdor o pot ni tenir-la. Per tant, és important ser capaços d'acceptar, entendre que tindré tots els contactes de la meva base social aquí, i alguns d'ells tenen relacions actuals i alguns d'ells històriques. En tot cas, sempre poden ser múltiples. Ara ja tinc resolt, diguéssim, la part de relacions amb persones. És exactament igual, i ja em permetreu que no torni a entrar, si me'n vaig a organitzacions i dic l'organització X té no sé quantes relacions, que pot ser de proveïdor, de finançador, de partner, de col·laborador, etc. Bé, arribats a aquest punt, que per nosaltres és bàsic, és fonamental, el del bloc principal, persones i organitzacions en les relacions que tenen amb nosaltres. Després hi ha un bloc d'interessats que et permet registrar, jo què sé, no?, aquell conjunt de persones que li enviem un butlletí, però que aquest butlletí realment no l'estem... només coneixem un nom i un cognom, no? patolucas@gmail.com. patolucas@gmail.com, lògicament, no és una persona que jo tingui identificada amb la seva informació, la tinc a interessats. Aquí quedaria. Faig una repassada rapidíssima per diferents blocs fins a arribar a aquest d'inserció laboral, que és en el que entrarem amb una certa profunditat. Sinergia us permet registrar activitats, calendaris, trucades, reunions, notes, etc. És a dir, si jo demà m'haig d'anar a reunir a la torre 2 de la Caixa amb algú de l'Incorpora, doncs ho puc registrar aquí. Si demà passat tinc una reunió amb l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú per tenir amb ells una trobada, per veure que ens coneguin i saber qui som, doncs l'anotaria aquí. Si m'apunto una trucada perquè tinc d'aquí 2 mesos que he de reactivar el contacte amb els de Sinergia perquè allò del CRM em va semblar interessant, doncs ho anoto aquí, etc. Per tant, és una agenda dels i les professionals de la casa que pot ser tremendament útil, perquè a més li pots assignar un tercer a aquesta trucada. Pots dir, hem de trucar a la Ileana però no la trucaré jo, la trucarà el Marc, i li assigno al Marc i el Marc rep un avís, etc. Tenim un mòdul d'economia. Aquest mòdul d'economia hi ha un component molt associat a tot el que és els compromisos d'ingressos que tenen amb nosaltres socis o persones sòcies o col·laboradors recurrents, donants, copagaments de servei. Resulta que, escolta, alguns dels cursos que jo faig tenen un copagament per part d'alguna de les persones, etc. I per tant, aquí té tot un ventall de possibilitats de posar formularis en el web, etc. Però té un mòdul que es diu subvencions. Aquest nom de subvencions, que és un dels pitjors trobats, però que ens costava i encara ens costa entendre el què, us permet, per una banda, una prospecció que segurament seria molt comú, molt lògica, la prospecció econòmica. El poder dir, escolta, jo tinc amb l'organització X, administració pública empresa, jo què sé, tinc amb l'Ajuntament de Getafe, tinc un conjunt de visites, reunions, notes que puc registrar aquí, i documents, interlocutors, tot això, tot aquest procés el podreu seguir des d'aquí, i això té un potencial molt important, però a més, amb aquesta capacitat d'entrar, amb aquesta capacitat de treballar amb l'Ajuntament de Getafe, podeu afegir els llocs previstos i els acordats. Podíem fer servir aquest mòdul de subvencions, que com veieu tinc tota la tirada de subvencions que tenim dintre de l'organització, doncs en aquest podem fer servir
aquesta informació també per registrar els prospectes a nivell d'inserció laboral. Per tant, tu podries anar a visitar no sé quina organització, te'n podries anar a una organització en la qual la vostra prospecció pugui ser, o el primer contacte pugui derivar en una aportació econòmica perquè et financin el projecte de formació o una aportació de tipus llocs de feina. No? Arriba un acord amb vosaltres per oferir 7 llocs de feina d'un perfil determinat perquè les persones hi puguin inserir-se i puguin participar. Vale? Llavors, aquest mòdul d'economia, insisteixo, el mòdul de subvencions aniria associat o aniria de la mà a la capacitat que tenim de poder fer un seguiment, un acompanyament de tot el procés fins que es consolida. Vale? Mòdul de campanyes. Des de Sinergia teniu un mòdul de campanyes, podeu fer enviaments de butlletins, podem fer enviaments de correus puntuals, podem fer automatismes, és a dir, podem fer que quan canvia l'estat d'una candidatura li arribi un correu a aquella persona dient-li no? Ha canviat l'estat de la teva candidatura i ara és la que sigui, no? Ja ha passat a descartada o ha passat a no sé, podem fer campanyes per avisar a tothom de que a totes aquelles 200 persones que us comentava que arrenquem un curs sobre la millora de les competències tècniques i per tant que tothom ho sàpiga que s'obrirà aquest curs. Tenim mòdul d'enquestes per tal de després de cursos i sessions poder enviar enquestes a les persones interessades, etc. No, insisteixo que no aprofundeixo perquè em sembla no rellevant en l'àmbit de la inserció laboral poder aprofundir en tots i cadascun d'ells, però sí que penseu que això, no? que en el marc de les capacitats que us dona Sinergia també us dona la de fer enviaments puntuals o col·lectius o globals a persones de la vostra organització i per tant doncs, que pugueu assumir que alguns d'aquests enviaments poden estar associats fàcilment a la inserció laboral. Vale? I després tenim aquest bloc d'esdeveniments. El bloc d'esdeveniments és possiblement el principal bloc complementari juntament amb els d'atenció directa que té la inserció laboral. Dintre d'aquest conjunt de mòduls vosaltres podreu registrar sense cap mena de limitació, a priori sense cap mena de limitació, jo què sé, tinc un curs sobre burocràcia. Un curs sobre burocràcia, bueno, sí, doncs mira, estem fent un curs per explicar-li a la gent què és allò que ha de fer per quan es vulgui fer autònom, no? Si al final vol treballar pel seu compte, com ho podem fer? Bueno, doncs en aquest curs de burocràcia jo puc fer tantes inscripcions com vulgui, i de fet podria inscriure aquella tal Ileana, podria inscriure-la de manera molt senzilla, tinc a la Ileana Cibelo, li puc donar data d'inscripció, a l'estat, les necessitats especials sí o no, mira, la Ileana necessita traductor. No? En aquest cas el farem en anglès i ella no domina exactament, necessitarem algú que li pugui ajudar amb la traducció. L'estat és confirmat, etc i la data... Llavors, amb tota aquesta informació jo puc generar inscripcions i totes aquestes inscripcions em serien suficients per poder gestionar esdeveniments de qualsevol tipus, sempre i quan siguin d'una sola sessió. És a dir, sempre i quan siguin, doncs faig una trobada enorme amb totes les persones d'inserció per fer, jo què sé, una masterclass, no? Ve algú que ens fa una sessió super interessant, però què és habitual? Lo habitual és que les accions que feu des de les àrees d'inserció, i les generalitzo molt, encara que la vostra organització pugui estar segmentada o compartimentada aquesta àrea, són cursos que són tots els divendres, o són cursos que són un cop al mes, o són cursos que són cada dia, que tenen una durada determinada, etc. Aquí teniu un altre bloc, que és un bloc de sessions, que Sinergia us permet registrar, us permet generar sessions periòdiques, tipus Outlook de cada dilluns, dimecres i divendres, i a més, quan genera aquestes sessions permet registrar les assistències, és a dir, permet dir qui ha vingut de totes les persones que estaven en estat convidat o participant, si aquestes persones han vingut. Vale? Per tant, tu pots dir ha vingut, no ha vingut, i això implicarà que en la inscripció de William aparegui quantes hores ha vingut i quin percentatge d'assistència ha tingut. És a dir, William ha vingut al 26 hores, que de moment suposen un 86% de les hores del curs, d'aquest curs de burocràcia. Això, podeu imaginar, us permet treure percentatges d'assistència, percentatges de participació, generar diplomes de participació i d'assistència o certificats per quan algú us els demana, però sobretot i fonamentalment tenir registrat dintre del mateix CRM on el William, on la Ileana ja estaven registrats, tenir registrada la informació de tots els processos de formació. Aquest està associat al projecte taller de lectura, en aquest cas podria estar associat al projecte d'inserció laboral i per tant tindria tots els cursos, totes les formacions, totes les trobades
que estem fent en el marc del nostre projecte d'inserció laboral. Vale? Com us deia, dintre d'aquesta visió més àmplia, aquest curs també serveix per registrar assistència de nanos al centre obert, per registrar reunions del patronat o de la junta directiva, per participar en projectes de mentoria on poses el mentor i a la persona mentoritzada, doncs posar-los en el mateix esquema i per tant que es pugui registrar les sessions d'acompanyament que anem fent, etc. Vale? I l'últim bloc, just abans d'entrar en la inserció laboral, és el mòdul d'atenció directa. Nosaltres entenem que és molt difícil que algú que faci inserció laboral no faci també atenció directa d'algun altre tipus en aquelles persones i per tant tenim un mòdul que et permet recollir l'entorn personal d'aquella persona, és a dir, si tinc a la Ileana i els professionals consideren que hi ha determinats persones o organitzacions que són rellevants de registrar, doncs ho puguem fer aquí. Tenim mòduls que ens permeten registrar les valoracions, és a dir, que ens permeten identificar quina és la foto, la imatge que tinc de la Ileana el dia que entra en aquesta organització i poder registrar en funció del moment quina és la imatge, la foto que tinc de la Ileana quan surt d'aquí o un cop a l'any o quan obrim un altre projecte, etc. Això, no? Algo tan habitual últimament, no? Que volem fer de tota la vida però que últimament s'ha posat com més de moda, si ho volem dir així, que és la mesura de l'impacte, ser capaç de dir com estava, com està, i aquí podreu incorporar tants indicadors socioeconòmics, de situació, d'inseribilitat, si és que aquest nom existeix, etc. Els podreu registrar aquí. Podem fer també, per suposat, registre d'objectius. Vale? Ser capaç de dir, escolta, nosaltres no inserim, no acompanyem a la inserció només per acompanyar. En aquest camí necessitem complir etapes, complir objectius. Bueno, doncs l'eina us permet determinar en quin estat està cada objectiu, descriure'l amb tot el detall, d'on ve aquest objectiu, la data d'origen, inicial, final i en quin àmbit. Aquí decidireu, marcareu quins àmbits i subàmbits volem estar associat a aquest objectiu i fins i tot si ve d'alguna valoració o si està vinculat al projecte d'inserció laboral, per exemple. I finalment, mòdul de seguiments. Tot aquell acompanyament, tota aquella interacció que hi hagi entre la Ileana, per seguir amb l'exemple aquest, i la nostra organització, es podria registrar aquí. Data i hora, durades, estat d'aquesta acció, tipus. Doncs escolta, acompanyarem a la Ileana a fer un tràmit. Doncs és un tràmit del subtipus, gestió documental, alta a l'oficina de treball. Doncs tot aquest tràmit podien acompanyar d'altres tràmits, com una entrevista / tutoria, com una incidència en un no sé quantos. Tota aquesta visió quedaria penjada sota la fitxa de la Ileana. Algunes associades exclusivament al projecte d'inserció laboral i d'altres associades a altres projectes. Allò que entenem que és important és que per acompanyar adequadament la Ileana en el seu procés necessitem tenir tota la visió. Més enllà de que després els rols em tallin què puc tocar, què no puc tocar, què pot veure. Però conceptualment una organització que tingui centralitzada tota la informació de la interacció amb la Ileana i el seu entorn ha de tenir més senzill, no? Prendre les mesures adequades o explotar de manera adequada la informació. Per tant, aquest bloc d'atenció directa, objectius, valoracions, entorn personal i seguiment, no incideix directament en la inserció laboral, però acompanya de manera claríssima a la inserció laboral, no? Perquè al final no és més que un registre complementari per la resta de l'atenció, de la interacció que tenim amb la Ileana. En resum, i ara entro ja en inserció laboral, si sumem tenir persones úniques i organitzacions úniques, la gestió d'agenda, una gestió de la prospecció, la capacitat de comunicar-nos amb ells, la capacitat de gestionar de manera integral tot el que és la formació i el registre de l'atenció directa de la resta d'atenció que fem, aquest és el marc on ara falta la peça, que és la inserció laboral. Inserció laboral. Per nosaltres la inserció laboral consta de 6 mòduls. Consta del mòdul d'ofertes i de candidatures, com us comentava abans. Jo tinc el mòdul ofertes. Faig una introducció molt ràpida del mòdul d'ofertes i candidatures per després centrar-me ja en què passa amb el CP, què passa amb Incorpora. Nova oferta laboral, segurament els que estem en aquesta sessió i les que estem en aquesta sessió coincidiríem en el 90% dels camps, de les variables que permet registrar el CRM. Per què? Perquè tampoc hem inventat res. Nom, organització,
L'àmbit ens permet dir, doncs mira, aquesta és interna, l'estat de l'oferta, potencial, oberta, en procés de selecció, tancada, coberta, coberta parcialment, no coberta, reoberta, l'organització i l'interlocutor, per poder dir, no, és Ajuntament de Vic, sí, bueno, i de l'Ajuntament de Vic amb qui parlo, no? Pues amb aquest. L'origen que té l'oferta, si és de l'entitat, si és de l'Incorpora, si és de l'Infojob, si és de l'àrea de Departament d'Orientació, si és... Llocs oferts, doncs 1, 2, 3 o 48, data d'inici del procés i de final del procés, data d'inici de les candidatures i de final de les candidatures. Aquesta data segurament no la sabré fins que tanqui. Descripció, un codi que podríem fer-lo automàtic o pot ser manual perquè l'entitat ja tenia una codificació prevista o us ve de fora el codi. Perfil del treballador, requeriments, descripció, hora, retribució. Vull dir, no té cap mena de mèrit. Faig un incís en aquest. Aquest, que només té 3 elements perquè cada entitat se l'adaptarà a les seves particularitats, és un desplegable, que en aquest cas és un desplegable d'una única selecció, és a dir, és atenció al públic, vale, perfecte, que està exactament igual en persona amb un format desplegable multiselecció. És a dir, el que us vol facilitar és que digueu, ostres, aquesta oferta és d'atenció al públic, busca'm dintre de la fitxa de persones quantes d'elles usuàries del projecte d'inserció laboral tenen com a perfil atenció al públic. Insisteixo que aquest perfil cada entitat us el podreu adaptar, no? Sobretot perquè cada entitat té un focus en un determinat tipus de persones, amb un determinat tipus de perfil que porten de la mà habitualment un rang o un àmbit d'inserció doncs, molt concret. Bueno, doncs aquí podreu detallar-lo i apareixerà la fitxa de persona, perquè és la mateixa llista de la que tira, per poder dir, escolta, doncs dona'm, tinc 43 persones amb perfil d'atenció al públic que estan dintre del projecte, associats al projecte d'inserció laboral. Vale? La resta de mòduls de CP Incorpora, ara mateix hi entraré, ara mateix hi accediré, i de la mateixa manera que tinc ofertes, tinc candidatures, i per tant jo puc tenir una oferta ja creada, aquesta restauració no sé què, no sé quantos, 5 llocs oberts, i puc tenir candidatures. També puc afegir activitats, historial, puc afegir documents, vale? Per tant podria posar aquí, mira, l'hem publicat a l'Infojobs i la poso aquí. No? O m'ha arribat una descripció detallada en un document i no sé quantos. Bueno, tinc aquí l'acord que he signat amb l'organització per aquesta oferta, m'és igual. Historial d'activitats, haig de trucar, haig de perseguir, haig de seguir. Però crear una nova candidatura seria tan senzill com posar que la Ileana, oferta laboral, data d'alta, la dono avui mateix d'alta, data de baixa no l'he donat i l'estat és presentada, pendent d'entrevista. Ja he parlat amb la Ileana, he parlat amb l'entitat a la qual ens acull aquesta oferta, motivació, i finalment dintre la candidatura, en el moment que es consolida, si l'estat de la candidatura finalment és acceptada, doncs té una data d'inici de contractació, doncs mira, la Ileana el dia 10 la contracten i puc fer aquí, si hi ha finalització de contracte, posar els motius, posar la motivació d'aquest contracte. Aquesta informació que jo acabo de recollir aquí és una informació relacionada UAN amb les ofertes i UAN amb la persona, és a dir, la Ileana pot tenir 43 ofertes, algunes cobertes perquè ja són històriques, les altres descartades, 3 en curs perquè la tenim en 3 processos i ja decidirem o ja veurem en quin dels processos podem tancar, etc. Amb això que us acabo de presentar, diríem que qualsevol organització que no sàpiga ni que existeix l'Incorpora ni que sigui entitat coordinadora del CEPE, col·laboradora del CEPE, podria treballar. Tenim entitats que fan inserció laboral o bé de forma interna, escolta, nosaltres ja tenim la capacitat de generar llocs de treball. Per exemple, tenim entitats que la seva gestió d'inserció laboral és el seu centre especial de treball, és el CET, i per tant és intern, no tinc cap element extern, sinó que jo genero llocs en el CET i els cobreixo dintre les persones que tinc a la pròpia organització. És aquell element una mica endogami, però no ho dic de manera pejorativa, sinó que simplement aquelles persones que jo acompanyo, habitualment amb unes particularitats, doncs obro la porta, amb la dificultat de trobar-ho fora, he obert la porta generant negoci dintre de la pròpia organització. Amb aquests 2 mòduls els hi seria més que suficient per poder gestionar amb tot allò altre que us he dit el seu procediment, i quantes altes i quantes baixes, i evidentment aquesta persona, aquesta tal Ileana que acabaria treballant en el nostre CET, a més té tot el seguiment, tot l'acompanyament, tota la participació que altres àrees de la casa li puguin donar. I també tenim, i esperem que això cada vegada en siguin menys, entitats que treballen amb altres iniciatives de l'administració pública, fins i tot alguna altra fundació, làbores i companyies que tenen un altre format molt específic de col·laboració i que ara per ara, encara avui, nosaltres no cobrim.
És a dir, jo podria treure les candidatures en un format Excel i pujar-les a no sé on, però ara mateix no m'integro amb altres aplicacions que no siguin això que ara mateix veureu. Però volia fer l'esment a que amb aquests dos mòduls, només amb aquests dos mòduls, ja serien capaços de fer una bona tirada de funcionalitat. Vaig a CEPE i vaig a Incorpora. Començo per CEPE. El CEPE, com sabeu, el Servei Públic de Feina de l'Estat espanyol, doncs té una línia de treball que és això, que hi ha un conjunt d'entitats col·laboradores, no totes són entitats no lucratives, és a dir, hi ha de molts tipus, però hi ha entitats que són col·laboradores del CEPE. Més enllà del tema conceptual, econòmic, representació, etc., no entro aquí. A nivell tècnic, què els hi suposa a aquestes entitats? A aquestes entitats els hi suposa generar un fitxer mensual i un fitxer anual al CEPE. Fitxers que, a més, són fitxers molt particulars en funció de que per una data determinada ara t'agafo insercions, ara t'agafo persones, ara et poso la dada de la... I a més tenen un format XML, és a dir, no és treure un Excel, sinó que tenen un format molt concret. El que nosaltres hem fet és implementar dintre del CRM tota aquesta funcionalitat. Si me'n vaig a les persones i me'n vaig a qualsevol de les persones que tinc aquí, ara entraré en algunes que ja tinc generades perquè he completat la informació per ser més àgil en la presentació i podia fer exactament igual en això de la Ileana. Si jo me'n vaig a aquest tal Abraham, per exemple, si jo me'n vaig a l'Abraham, fixeu-vos que en la fitxa de l'Abraham com a fitxa de persona, a banda de tota la informació que abans he obert, que és una informació molt simple, vull dir que us presentava que si dades generals de contacte no sé quantos, té dues pestanyes. Una, la del CEPE, que és la que em centro ara. Al CEPE, entitats que hi col·laboreu, doncs sabeu que per determinades tipologies d'entitat col·laboradora us demana unes dades d'indicació d'immigrant, discapacitat, col·lectiu en dificultats, perceptor de prestacions, nivell formatiu. Per tant, la primera qüestió és que en la fitxa de la persona podeu emplenar aquesta informació que és exactament la que el CEPE demana quan la demana. No cal dir que si una entitat no fa inserció laboral pot ràpidament ocultar aquestes dues pestanyes, ocultar tots els camps i mòduls que tinguin a veure amb la inserció i ja està. I que fins i tot en el vostre cas, si només treballeu en alguna si no treballeu en alguna d'aquestes dos entorns que us deia d'Incorpora o CEPE, podem ocultar perfectament tots els camps, automatismes i mòduls vinculats a ells. Faig aquest parèntesi, semblava lògic, però vull dir, podem adaptar aquesta estructura de pestanyes a allò que necessitem i òbviament no tenir pel mig camps que no farem servir mai. Però tenim aquí aquesta informació del CEPE. Aquesta informació del CEPE ha de venir associada amb la necessitat de donar d'alta a les persones en el CEPE. No totes les persones amb què col·laborem les voldrem tenir vinculades al projecte del CEPE, entre altres coses perquè la base social és molt àmplia i només hi haurà un subconjunt d'aquelles persones que siguin. Però fins i tot aquelles que estiguin vinculades a la inserció laboral haig d'insinuar-li a l'eina que quan generi els fitxers pel CEPE les gestioni. Aquí tenim un mòdul que es diu Accions CEPE. En el mòdul d'Accions CEPE nosaltres tenim una de les accions que és alta. La resta són totes accions que el mateix CEPE ens indica que han de ser així, és a dir, el CEPE ja ens indica que hem de recollir, o a determinades tipologies d'agència li diu que ha de recollir aquestes accions. Nosaltres hem afegit una que és alta i que a més té data d'alta, data d'inici i data de final. Aquest ens permet marcar que aquesta persona, sí, efectivament, volem que tot allò que passi amb l'Abraham estigui vinculat, associat al CEPE. Per tant, que quan generi els fitxers del CEPE, l'Abraham el tingui en compte. A més, si l'Abraham, doncs això, si som una entitat que a més és una agència col·laboradora d'un tipus específic, que té un conveni específic, doncs en aquest desplegable tindria el nostre conveni i la marcaríem, perquè quan generi el fitxer associat, l'ACCD o l'ACC, l'associï a un conveni, doncs agafi a l'Abraham si està en aquell conveni i si no, no l'agafi. Per tant, ja podeu imaginar que és relativament senzill d'entendre, tenim un mòdul on poder registrar qualsevol tipus d'incident, d'acció, però una d'elles és l'acció d'alta. Quan li doni acció de baixa, òbviament entendrà el CEPE que aquesta persona ja no està vinculada aquí. Les incidències CEPE, de nou, són el registre d'incidències que el mateix CEPE ens demana, registrar, no compareix davant de no sé quantos, la negativa, el rebuig, la impossibilitat, la malaltia, la persona ja treballa, etc. Registre de la incidència i ja està. Tots aquests mòduls de registre d'incidència i d'accions els tenim, aquí els estem veient sota la fitxa de l'Abraham, aquí els tenim detallats, hi ha dos de l'Abraham, un de l'Abigail i un de l'Abel, per exemple. Torno a la fitxa de l'Abraham. Per tant, Abraham és una persona més dintre la nostra organització que té associats una sèrie d'elements que el vinculen directament al CEPE. Per una banda, la informació
que el CEP ens demana sobre el perfil sociodemogràfic, per dir-ho de manera genèrica, de l'Abraham, i a més amb la capacitat de, més enllà de les relacions que tingui l'Abraham amb nosaltres, donar-lo d'alta específicament al CEP. Clar, això és una informació que tu pots periòdicament mirar quantes altes tens, quantes altes no tens, etc. No té més, i ho miraríem per aquests mòduls. Si me'n vaig a organitzacions, que fins ara no havia entrat, no hi havia acudit, si me'n vaig a l'Ajuntament de Vic, l'Ajuntament de Vic també té quelcom associat a la informació que ens demana el CEP. Però si us fixeu, no hi ha cap subpanell vinculat al CEP i no hi ha cap dada específica que posi CEP. Per què? El CEP bàsicament el que ens demanarà és que tingui un CIF adequat, que tingui un CIF correcte, i quan generem els fitxers, que ara de seguida us ensenyo, simplement ens dirà, escolta, m'estàs pujant un registre que m'has marcat, no, en una oferta, a l'Abraham està l'oferta amb alguna organització que no té CIF, i no, ja que, diguéssim, aquesta traçabilitat l'eina, el CRM, la detecta i t'avisa i no et deixarà generar el fitxer si no és així. Per tant, quan parlo de generar fitxers és exactament això. Tenim un generador de fitxers. Tenim un generador de fitxers en el qual jo el que haig de crear és un arxiu, dir-li de quin tipus d'arxiu es tracta, AC mensual, l'ACCD mensual, ACCI mensual, això són d'accions, d'incidències, etc. Bueno, doncs tots aquests que tenim aquí són fitxers del CEP, cadascun, insisteixo, en funció de la categoria de col·laboració que tingui l'agència o l'entitat amb el CEP i que hem de marcar en quin estat està. Puc marcar-lo com a planificat, generat i enviat, això és similar a com treballem amb les remeses bancàries, per tal de que per una banda tu puguis planificar què ho faràs, quan realment el generis i l'executis puguis posar-lo com a generat i en el moment que el CEP te l'ha acceptat el puguis posar com a enviat. Això permet una traça de dir es va enviar? Sí, i auditar aquest canvi i dir sí, va ser el Marc el que va dir que sí que havia enviat i ens havien acceptat això fa un temps. I després, el mes que reportem, tu agafes qualsevol dia d'aquest mes, el que sigui, i l'eina el que fa és que si és l'anual agafaria 2021 i si és el mensual agafaria abril. Per tant, hem simplificat per no tenir un munt de desplegables, perquè quan faci d'aquí 10 anys haver de tenir tots els mesos i anys acumulats aquí i anar fent créixer el desplegable al 2029, doncs hem pensat que era molt més fàcil que aquí l'eina simplement agafa l'any o agafa el dia i poso desar. En aquest moment, quan jo deso aquest registre, genera un nom automàtic, perquè al final no té cap mena de mèrit també posar-li un nom diferent, doncs 2021-4, perquè us permeti ordenacions també si els teniu tots en un llistat, i finalment el que li podem dir és genera l'arxiu XML. Quan generes l'arxiu XML, l'eina et diu on vols que el guardi, jo guardo aquest registre allà on sigui, i el que m'ha generat és el fitxer mensual que els senyors i les senyores del CEP em demanen. Aquesta capçalera, això és un fitxer XML, per tant, té una estructura molt determinada, que és la que exigeix el CEP. Lògicament, abans hem parametritzat dintre del propi CRM el número d'agència, un parell de coses, el desplegable dels convenis, aquestes 4 cosetes per arrencar, però un cop ho tenim, el que tenim és aquesta informació associada a, això, acciones realizadas, acción, datos agregados, aquesta estructura que aquells que treballeu per al CEP la coneixeu, no? Hi ha una part de dades de detall, que estan que l'Abraham Hernández, gènere del treballador, nivell formatiu, nivell de discapacitat, tota aquesta informació que us deia que m'exigirien quan estigui aquesta persona, i el NIF de l'empresa, i l'empresa és Arbato Services. Si no hi hagués tota aquesta informació, l'eina hauria aixecat la mà, aixecar la mà vol dir missatge en vermell allà dient alerta, jo què sé, si l'organització aquesta que acabem de posar aquí, el bar de la cantonada o Arbato, no tinguessin CIF, l'eina hauria aixecat la mà, hauria posat un missatge en vermell, és no podem generar el fitxer perquè tens una empresa que no té CIF. Aquesta és la funcionalitat CEP. Aquesta funcionalitat CEP, us resumeixo, permet incorporar informació a la persona, una informació bàsica, molt simple, heu vist que són 4 o 5 canvis, fer alta i baixa d'aquella persona dintre de l'estructura del CEP amb el mòdul d'accions i registrar tantes accions i tantes incidències com necessiteu. És obvi que aquest mòdul d'incidències o d'accions el podríeu fer servir també directament per altres persones o per altres processos que no siguin CEP, perquè al final el CEP només agafarà d'aquelles persones que hagueu donat d'alta. Però diria que té tot el sentit que si no sou CEP treballem el mòdul de seguiments que hem parlat abans, encara que sigui passant algun dels desplegables allà, no semblaria tenir sentit, però són 2 mòduls absolutament disponibles, igual que el d'arxius
si no generes XML del CP no et servirà per res, aquests mòduls sí que podrien servir. Per tant, tinc informació en la persona, no tinc informació de manera gaire específica en l'organització, més enllà de que m'exigirà un CIF, un NIF, i dintre de qualsevol de les ofertes sí que puc tenir també alguna informació associada, és a dir, l'oferta també em demana 3 o 4 dades del CP. Per què? Perquè jo totes les ofertes les puc vincular o no a aquest fitxer que surt del CP. Podria tenir 10 ofertes que fossin només aquestes són incorporades i aquestes són internes, però tinc 4, què tal? No? L'habitual és que les entitats que sou CP, totes les ofertes vagin al CP, incorpora totes, però volem donar aquesta diguéssim, llibertat. I a més, el CP ens exigeix determinats camps que han de ser així i no poden ser d'una altra manera. Per tant, aquí tenim la data d'activació, la data en què hem cobert l'oferta, és a dir, si en comptes de generar a abril hagués generat el mes de maig, sortiria el llistat conforme al mes de maig s'ha cobert una oferta vinculada al CP. I després el tipus de contracte del CP, que té una sèrie de categories i que han de ser exactament aquelles, no? Una miqueta com ocorre amb l'Incorpora. Sí? Bloc CP, enllestit. Podem incorporar la informació que el CP ens demana dintre del marc del procés de gestió d'aquella persona, sense cap mena de limitació, i podem generar els fitxers mensuals i anuals de les diferents tipologies que el CP ens exigeix. Vaig al bloc Incorpora. El bloc Incorpora, com moltes de vosaltres coneixeu, implica treballar, col·laborar o anar de la mà de l'Incorpora, implica el registre de determinat tipus d'informació en l'aplicació de la que la Fundació Bancària de la Caixa posa a la vostra disposició. Això té un component, diguéssim, obvi de relació, no? Si tenim un acord, doncs tu em proporciones uns recursos, jo et proporciono una informació que a més ha de permetre, no? a Incorpora doncs, generar determinats ràports i determinades estimacions i determinats, diguéssim, ser transparent de cara a la societat per dir hem inserit 7.343 persones l'últim any, però obliga les entitats, òbviament, a registrar aquí. Moltes de les entitats que nosaltres coneixem treballen a dos mans. No? Ahir una persona de la presentació en castellà va dir jo treballo a 4 mans, perquè a més empleno a l'administració pública que és finançador d'una part de no sé quantos i a més tinc allà una altra informació, no? Perquè eren COCENFE i tal, amb la qual cosa, diguéssim que la seva vida era prou complexa i registraven informació a diversos llocs de la mateixa informació, no? És a dir, aquella Abigail que apareix aquí o aquella Ileana que posava, resulta que la tenies en l'aplicació de l'Incorpora, en un Excel o en un Access, una altra aplicació, etc. Incorpora té uns web services, és a dir, té uns canals de comunicació entre la seva base de dades i l'exterior, per simplificar moltíssim, que fins ara són prou limitats, no? I els hem aprofitat al màxim. Per sort, no? S'està evolucionant en una nova versió i aquesta nova versió en principi recollirà una més àmplia capacitat de vincular-se, però nosaltres el que hem fet és bàsicament aprofitar aquests web services, aprofitar tota la capacitat, tota l'oferta per posar-hi tota la demanda que hem pogut. És a dir, hem intentat cobrir totes les capacitats que ara mateix dona aquest web service. Quines són aquestes capacitats? De manera molt senzilla. Sincronitzar organitzacions, sincronitzar persones, sincronitzar ofertes. Ara mateix som capaços, i aquest concepte de sincronitzar ara mateix us el mostro, som capaços de no haver de duplicar informació, fes-la en un costat o fes-la en un altre, però no dupliquis informació sobre l'Abigail, sobre l'Abraham, sobre la Ileana. Som capaços d'establir un procés molt productiu, molt eficient com a mínim, de limitar la necessitat de... He posat aquí Abigail Umpierrez, que no vull saber jo les possibilitats que tinc d'escriure igual Abigail Umpierrez Suárez dintre de la Incorpora i dintre de la meva altra aplicació o de l'altre Excel. Començo igual que he fet amb el CP per insinuar-vos quins són els elements addicionals que ens aporta o que hem de posar sobre els diferents mòduls per poder jugar amb aquest joc de sincronització amb l'Incorpora. Per part de l'oferta, fixeu-vos que funciona sempre igual, us el mostro en l'oferta, però funcionarà sempre igual en persones i organitzacions. De seguida ja aniré perquè les veieu. Incorpora, primer, jo puc posar la marca de registre Incorpora, ho edito perquè veieu, us veu igual, tampoc té més mèrit. Jo tinc la marca Incorpora. Amb aquesta informació d'Incorpora, en el moment que jo marco que aquest és un registre Incorpora, que aquesta és una oferta amb la que voldré treballar vinculat a Incorpora, el que fa és aparèixer aquests ampersands
vermells que indica quina és la informació que és obligatòria. És a dir, si fas una oferta i vols que treballem amb l'Incorpora, tota aquesta informació és obligatòria. Per tant, completa-la, emplena-la. Perquè si no, quan faci la sincronització, pots esperar-te el detallet de és obligatori emplenar l'origen oferta incorpora perquè no sé quantos, no? I apareixerà aquí. Fixeu-vos que aquest té un codi incorpora. És a dir, aquesta ja està sincronitzada en incorpora. Aquesta oferta, en l'entorn de test que tenim, ja és una oferta incorpora, per tant la tinc aquí allà. Ara de seguida us ensenyo la sincronització, no patiu. Aquesta mateixa informació que registrem aquí, que recordeu, està al costat de la que ens demana el CEPE i al costat de la informació general que tenim. Fixeu-vos que aquí ens diu que Incorpora també ens demana que tinguem el nombre de llocs coberts i les hores per setmana. Si no cobreixes aquestes dues, Incorpora et dirà que n'anai, que tenim un problema. Molt bé. Cancelo i me'n vaig a qualsevol dels altres entorns amb qual treballàvem. Me'n vaig a les persones i dintre de les persones agafo a l'Abel Álvarez, el primer que hi hagi per aquí, i dic que l'Abel Álvarez és un registre que té una pestanya Incorpora completa. No torno, és exactament el mateix, quan aquest registre d'aquesta persona vol que sigui Incorpora, igual que en el CEPE emplenava una sèrie de camps i després el donava d'alta, aquí el marco com a registre del CEPE, i en aquest punt ja tinc tota la capacitat de fer d'emplenar la informació. Òbviament he emplenat la justa, o he emplenat i no tota, possiblement és obligatòria, però t'obliga que hi hagi un CIF, i fixeu-vos que aquesta ja està també, és un registre Incorpora. Aquest registre també és un registre Incorpora. Si me'n vaig dintre d'aquestes persones, crec que tenia algun, no sé si l'Abraham crec que era, que és un registre que encara no s'incorpora, és a dir, tinc la informació d'Incorpora, però encara no té ID. És a dir, aquesta la tinc jo, l'he emplenat, estic treballant, però encara no l'he sincronitzat amb l'Incorpora. Molt bé, doncs ara us mostro finalment les organitzacions. Les organitzacions també tenen una pestanya, vaig a l'Ajuntament de Vic, que és l'exemple que us posava abans. L'Ajuntament de Vic té una fitxa Incorpora similar. L'Ajuntament de Vic ja està sincronitzada a l'Incorpora, té aquesta informació i ens demana els CNAs, l'ocupació, etc. Hi ha un mòdul dintre de les ofertes que és un mòdul d'ubicacions molt específic d'Incorpora, és a dir, la distribució geogràfica que fa Incorpora de l'estat espanyol no és l'habitual estàndard de comunitat autònoma, província, població, sinó que també per densitat, per tipologia, per nombre d'entitats, pel que sigui, les té més acotades. En l'oferta tenim el mòdul d'ubicacions, que de fet el tenim també a inserció laboral, tenim aquí el d'ubicacions Incorpora, i actualitzem, igual que actualitzarem els CNAEs, igual que actualitzarem els desplegables del CEPE, doncs la nostra voluntat, la nostra missió és poder mantenir actualitzades tots aquells desplegables i tots aquells camps que una entitat o altra ens demana. Per tant, és una feina de manteniment diguéssim, no sabem la intensitat, però sí ha de ser continuada. És a dir, poden passar mesos sense que canviï res i després pot venir el desembre i resulta que hem de canviar el 40% dels camps que hi ha aquí. Però bueno, hi ha una voluntat de continuïtat perquè hi ha centenars d'entitats, milers i milers de llocs que tenen registrada una informació de determinada manera. Doncs, per tant, hem arribat al punt en què tinc que persones, organitzacions i ofertes tenen una pestanya en les quals hi ha un codi, un ID d'Incorpora i hi ha un conjunt de registres obligatoris marcats per la pròpia gestió del procés. Jo en aquest cas me'n vaig a persones i fixeu-vos, si jo agafo aquestes 5 persones i li dic sincronitza Incorpora, el que em dirà és que d'aquestes 5 persones hi ha 2 que tenen ja ID Incorpora i hi ha 3 que no el tenen. Les he agafat així sense ni mirar. D'aquelles 5, de fet n'hi ha 2 que ni tan sols els he marcat com a Incorpora i que per tant em donarien un error en el moment de sincronitzar, no ho faré així. Però ja t'identifica quins d'aquests registres que tu has seleccionat són registres Incorpora, registres no Incorpora. Si a més jo me'n vaig agafar l'Abraham i li dic sincronitza Incorpora, aquest Abraham em diu només hi ha un registre i no té identificador Incorpora. Exactament això que acabo de fer amb l'Abraham des de la vista de llistats, també ho puc fer des de dintre de la pròpia fitxa de l'Abraham, és a dir, acabo d'emplenar les coses, acabo tota la informació i en aquest moment vinc aquí i li dic accions, sincronitza Incorpora. Per tant, persones, ofertes o organitzacions, tinc la capacitat de seleccionar-ne unes quantes o donant una o moltes i dir-li sincronitzat amb l'Incorpora. El primer pas que fa Incorpora és, òbviament, mirar quines de les
dic incorpora, dic el procediment que tenim establert. El primer que fem és mirar quines d'elles ja tenen codi incorpora, per tant, ja podries anar a l'aplicació incorpora, accedir-hi i trobar-te aquell Abigail, mentre que, òbviament, tenim un conjunt de persones o d'organitzacions o d'empreses que si no tenen codi d'incorpora no existiran allà, o com a mínim jo no les he sincronitzat. Següent element, fixeu-vos que aquí, aquesta línia no la veureu mai, perquè només ens ho permet en aquest entorn de demo i només per a aquest usuari, és a dir, jo ja tinc activat el meu usuari en l'entorn de test d'incorpora, és a dir, només en aquest entorn de demo. Podeu imaginar que una de les coses que ha de fer tots els usuaris de la vostra organització, els usuaris i usuàries de l'eina de la vostra organització, hauran d'emplenar, si en tenen, la contrasenya, identificador i contrasenya. És a dir, nosaltres quan registrem a la persona en el mòdul d'administració, en el seu perfil, posem quin és el seu identificador i contrasenya i el número tècnic de referència. Totes aquestes dades les posem en el CRM. Per tant, si el Marc, si el Valeri, si la Rebeca volen entrar en el CRM i volen fer un procés d'aquests de sincronització que ara us explicaré, han d'obligatòriament posar la seva contrasenya. És una mena de doble opt-in, no? Al final és un tema de ser capaç d'accedir al CRM, sí, però dintre del CRM no tothom ha de ser capaç de sincronitzar dades amb l'incorpora, seria absurd. No? És possible que hi hagi alguns que ja ni tan sols vegin que hi ha mòduls d'inserció laboral, perquè estan ocults, però bueno, heu de poder definir vosaltres quins rols i quins permisos té cadascuna de les persones. Aquí, en aquest cas, primer perquè accedeixo a un entorn de test d'incorpora, no un entorn real, òbviament, i en segon lloc, per no haver d'estar generant usuaris i contrasenyes contínuament, a mi ja m'ho permet. Però el segon element, el primer és l'eina identifica quins registres hi ha i quins d'ells tenen o no tenen idea incorpora, i en segon lloc, l'eina el que fa és establir uns controls, unes mesures de control per tal que hi puguis accedir. I arribem a la part important, a la part interessant. Què em permet fer l'eina? L'eina em permet fer 3 procediments, que insisteixo són equivalents per un o per n registres i són equivalents si ho fas per ofertes, ho fas per organitzacions, ho fas per persones. Alta de nous registres a incorpora des de Sinergia CRM, sense l'idea d'incorpora. Aquí el que t'està dient és, tu vols que jo pugi aquest Telegram a l'incorpora? Sí. Perfecte, l'eina el que farà és, quan ara li dono el següent, en teoria se'n va cap allà i crea aquest Telegram, el que sigui, el crea en l'incorpora que jo tinc de test, no, òbviament, com us comentava, en aquest incorpora. Molt bé, el que em diu és que et dona un resultat de la sincronització, hi havia un registre seleccionat, no tenia registre incorpora, s'ha sincronitzat correctament i ara tens l'Abraham Hernández Santana que ja li ha posat, si ara anés a la seva fitxa, tindria el codi de beneficiari, l'identificador de l'incorpora 15291. Això ja és una primera mostra d'eficiència. Jo tinc 15 persones que les acabo d'incorporar al meu procés i per tant les podria enviar totes a l'incorpora. Què hauria passat si aquell NIF existís? Si aquell NIF existís, la resposta que tindríem seria l'Abraham ja existeix amb aquest NIF, amb aquest identificador de beneficiari i el marcaria. És a dir, si existís et donaria el que ja existeix, si no el genera de nou, per tant fa aquest procés. I a la fitxa de l'Abraham, de fet a totes les fitxes de l'organització hi ha una part del detall del registre en el que diguéssim afegeix la informació del procés d'incorpora, detalls de la connexió d'incorpora, el tècnic de referència, no sé quantos, última data de sincronització incorpora, el 6 de maig a les 13:08, hi ha hagut errors en l'última sincronització, no n'hi ha hagut, si no estaria aquí marcat, i registre de sincronització, alta de beneficiari realitzada correctament amb aquest nom de beneficiari. És a dir, en cada entitat registrarà, cada registre marcarà una miqueta o deixarà una traça de quin ha estat el seu procediment, de qui ho ha fet, de quina entitat, etc. Què altres coses es pot fer? I per posar-vos com a mostra simplement ho faré amb ofertes laborals, perquè al final m'és absolutament igual. Jo agafo aquestes 3 ofertes i dic sincronitza i incorpora. Llavors faria la mateixa anàlisi, seleccionats idea m'incorpora, aquests, faria els paràmetres i els altres elements em diu, molt bé, aquesta ja l'he fet, és a dir, jo ara si fes alta de nous registres sense idea, agafaria aquesta que no té idea incorpora i la vincularia. O miraria de vincular-la, que no sé si té algun error o no té algun error, però m'és absolutament igual. Faria el mateix procediment que abans, i si dona error, apareix aquí com a error i el detalla en la seva fitxa. Però després tinc 2 possibilitats. Una, modificar registres a incorporar des del CRM. Si nosaltres aquestes ofertes l'hem modificat, l'hem actualitzat, perquè s'ha modificat qualsevol de les condicions, qualsevol de tots aquells camps que teníem obligatoris, jo puc actualitzar aquesta informació a l'incorpora. Apretaria aquí, li donaria següent, incorpora, s'actualitzaria aquesta informació. Per contra,
Si és al revés, jo puc descarregar de registres d'Incorpora Sinergia CRM. Han de tenir l'ID. El que no té cap mena de sentit és que tu poguessis descarregar-te, porta'm totes les ofertes o totes les persones de l'Incorpora sense ni mirar. Bueno, no. Si et descarregues alguna per actualitzar-la és perquè tens una idea. Una altra opció molt fàcil és, jo ja he generat en l'Incorpora, és a dir, el primer punt on l'he generat és a l'Incorpora, doncs generes un que simplement li posis, únicament li has de posar l'ID d'Incorpora, o sigui, nom de l'oferta, que no han de coincidir, ID d'Incorpora, i què farà l'eina? Actualitzar-te-la. El que farà és volcar tota la informació que hagi d'Incorpora perquè tens els permisos, perquè ja has accedit amb permisos i perquè tens l'ID, per tant has pogut accedir i trobar l'ID, el que farà és actualitzar-te-la tota. De nou, una mesura d'eficiència, és alerta que estem fent la possibilitat de o enviar un munt d'ofertes que jo ja tinc noves, o enviar-les i actualitzar un munt d'ofertes, o descarregar-me aquestes ofertes, aquesta informació. Insisteixo, equivalent, persones, organitzacions i ofertes. Vale? A més, ens afegeix una segona derivada, és, vale, jo em descarrego l'oferta, però sobreescrius les dades que ja tinc amb el CRM o no les sobreescrius? Això pot indicar que tu vulguis només actualitzar alguna informació que sí s'hagi pogut actualitzar a l'Incorpora, però que no m'aixequi la que tu tens perquè consideres, per motiu que sigui, que és més verídica, que és més, no? Que és més recent o més consolidada. Però també pots dir sobreescriu, o sigui, tot el que hagi Incorpora, evidentment el que sobreescriurà són els camps Incorpora, no? Si jo tinc un camp que posa color dels ulls que cal tenir per accedir a aquesta oferta, doncs allà no l'actualitzarà perquè aquest camp no existeix a Incorpora i no està plantejat. Però tota la resta de camps, aquells que es marcaven aquell ampersand vermell, són camps Incorpora, més alguns no obligatoris, però estan dintre el bloc Incorpora, que el que faria és actualitzar-los. Per tant, podreu decidir no només descarregar-los, sinó sobreescriure les dades que tinc del CRM i no tinc del CRM. Vale? Amb això, bloc Incorpora, més o menys tancat, funcionament com molt simple, no? Tinc dades a enriquir, que a més l'eina em permet marcar quines són obligades i quines no, pel fet d'incorporar o una oferta o una organització o una persona al món Incorpora. En el moment que tinc fet això, puc ser capaç de sincronitzar qualsevol d'aquests tres blocs amb Incorpora amb aquestes tres opcions o tres i mitja. No? Donar d'altes nous registres a l'Incorpora, modificar registres que existeixen a l'Incorpora i jo haig de portar l'ID, actualitzant el meu CRM registres que venen d'Incorpora en els quals jo marco, òbviament, la capacitat de sobreescriure o no sobreescriure. Pensem que això, més enllà de les, esperem, múltiples millores que puguin venir en versions futures de la mateixa evolució de l'Incorpora i d'aquest web services, ja només per això ja és una visió molt més eficient, una manera de treballar molt més eficient. Perquè a més, i ara amb això tanco la part de presentació i a partir d'aquí ja us deixo oberts a qualsevol dubte, pregunta, etc., ens permet explotar la informació de manera molt més adequada. És més que evident, no és una descoberta, que és més fàcil explotar la informació, és a dir, analitzar informació quan està en un sol lloc que quan està en múltiples llocs. Per tant, si tu tens la informació CEPE, Incorpora, interns i a més altres projectes dintre del mateix CRM, aprofitar mòduls com els de Car Reports Informes doncs és molt més senzill. No? Si jo tinc un informe que són ofertes i candidatures, aquest informe d'ofertes i candidatures em permet saber doncs mira, que jo ara mateix tinc 5 ofertes, d'aquestes 5 ofertes representen 6 candidatures, tinc obertes 4 i una tancada, les ofertes per àmbit, 2 són Inter, 2 Incorpora i una Incorpora i CEPE, i hi ha 16 places ofertades en aquesta línia, que a més, si puc aplicar filtres, com sabeu, doncs escolta, dona'm només les ofertes que estiguin en estat obert, no? Perquè aquestes són les que ara mateix voldria revisar. Doncs tens aquí les d'estat obert, que en realitat són 4 d'aquelles 5, com deies abans, i podia filtrar per l'origen i pel que fos. Això, si li sumes a la quantitat, la resta d'informes que pots arribar a tenir i que fins i tot, doncs mira, tota l'altra part que fa la de formació, que abans us deia, no? Que teníem un bloc de formació i fèiem suport de la formació, etc., doncs puguis tenir gràfics en què et permetin dir, doncs, escolta, quin és el percentatge de participació, d'assistència que estan tenint cadascuna de les meves inscripcions en cadascun dels nostres esdeveniments, doncs, bueno, tot això que us permet aquesta visió molt més àmplia del que tindríem. Vale? 2 elements finals d'explotació. Un, la capacitat de fer plantilles, és a dir, la capacitat de treure informació en documents, siguin Excel, siguin Word, siguin PDFs del mateix CRM i, per exemple, poder treure tot el llistat
de totes les subvencions, no? Tots els procediments de prospecció, doncs apretant un botó i tenir tots els Excels, o tenir un document d'un certificat d'assistència, un certificat de participació, o un diploma de participació per la gent que hagi participat en un curs i que puguis agafar les 40 inscripcions, apretar un botó i que surti un document amb 40 diplomes per imprimir, o el típic de, escolta, jo abans de començar a registrar informació i a compartir-la amb tercers necessito que em sigui un document de protecció de dades. Bueno, doncs aquest document automàticament apareixerien les dades de la Ilènia, de l'Abraham, de l'Abigail, apareixerien totes les seves dades per tal de poder-ho imprimir, que signin i ja està. L'últim element d'explotació seria aquest bloc de fluxos de treball, que tot i que us he comentat, no? quan quan arrencava l'explicació en aquell PowerPoint, us explicava que podíem arribar a automatitzar coses, no? I automatitzar del tipus, doncs, escolta, cada vegada que hagi passat no sé què, no? Cada vegada que es modifiqui, jo podria crear un flux de treball que digui, escolta, cada vegada que en el mòdul de candidatures canvi, o bueno, és igual, mira, que en el mòdul d'ofertes estigui acceptada, no? Tinguem una oferta laboral, que les condicions siguin que l'estat de l'oferta laboral sigui acceptada, bla, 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 agregar i no sé quantos. Vale? Aquesta manera de treballar és el tercer element d'explotació que us pot aportar el CRM. Sí?